Hola, bon dia, em dic Sonia Gómez i soc llibretera al Pati de Llibres, eh, juntant amb la Diana, l'Àlex i el Ferran. Ens trobareu a tots, i els llibreters de suport, per al Sant Jordi, tant dissabte com diumenge enguany, dos dies, a la plaça Octavià, a més a més de la llibreria, que estarà oberta els dos dies. El primer llibre que us recomano, com que és Sant Jordi, és La llegenda de Sant Jordi, i la versió que hem triat és la de la Meritxell Martí i el Xavier Salomó. És un tàndem d'autors de literatura infantil i juvenil que ens encanta. Eh, Publiquen llibres per nens eh, que ens apassionen, des dels llibres de l'illa de les 160 diferències, la màquina del temps, eh, els, els minipops que estan publicant ara amb, amb Combel, on hi ha tot de contes clàssics i han fet ara, en guany, aquesta novetat, que és una meravella, que és Sant Jordi i el drac. Sant Jordi i el drac és un llibre desplegable que es pot llegir a 180 graus, tu pots girar-lo, llegir-lo pel davant i pel darrere, que està super ben treballat i que sempre té alguna sorpresa. Per exemple, en aquest cas, que és quan fan el sorteig de veure qui li tocarà que es mengi el drac, si obriu la pestanyeta, veureu com li canvia la cara a la persona. No li ha tocat. <laughs> si continueu llegint, us meravellareu amb els elements mòbils del llibre. És molt senzill però just per això és molt recomanable. I si us agrada, us convidem a venir a la llibreria dimecres 19. Dimecres 19, la llibreria fa 9 anys, el pati de llibres fa 9 anys, i ho celebrarem fent una festeta dimecres a la tarda, a quarts de 6 a les 6. Vindran el Xavier Salomó i la Meritxell Martí a explicar-nos aquesta llegenda de Sant Jordi en la seva versió, Sant Jordi i el drac, i convidem tothom a venir a la llibreria i a gaudir d'aquella estona de celebració, que serà una celebració molt bonica. La segona recomanació són els llibres que comentarem al Club de Lectura del Maig a la llibreria tot el mes el centrarem en un escriptor, que és el Mario Sats, que ha publicat tres llibres per nens i joves. El segon dimarts de maig, el segon dimarts de maig, parlarem de l'Ocarina Blava, que és la novetat Babolinka ha publicat aquests tres llibres. En aquest explica un, un viatge, és un viatge iniciàtic d'un nen, d'un adolescent, que creixerà al llarg d'aquest viatge. Molt recomanable per adolescents i joves. I si el llegiu i el voleu comentar, veniu al Club de Lectura el segon dimarts de maig de 6 a 7.15. El tercer dimarts serà la sopa de l'avi. La sopa de l'avi és un llibre que parla de la relació entre una neta i el seu avi. La neta té anorèxia i la conversa amb l'avi, les cures de l'avi, que faran una sopa, és una sopa metafòrica, um, faran que la nena torni a donar valor a la vida. I després serà ella, amb aquesta estima per la vida, qui li retornarà tota la bondat que ha rebut el seu avi. D'aquest en parlarem el tercer dimarts de maig, de 6 a 7.15. El quart dimarts de maig parlarem de La gota i el cireré, que és un llibre que vam presentar aquí a la llibreria fa temps, igual que La sopa de l'avi, que ens va encantar. És un llibre que parla de la incertesa i de la importància d'acceptar els canvis a la vida, de com, com és així la vida. En realitat la història és la d'una gota que voldria ser sempre gota i a mesura que va baixant per un cirerer, el cirerer li dirà que no pot quedar-se sempre com està, no pot romandre així per sempre. Ha d'anar canviant, ha d'anar creixent i transformant-se. Tot i així, el cirerer li dirà que entri en una de les ranures que hi ha en el seu tronc, que a mesura que vagi baixant la veurà, i que allà ell li pot proporcionar una mica d'ajuda pel que ella vol, i després la gota veurà que continua tenint forma de gota, però la seva essència ja no és la mateixa. O sigui, realment ningú pot dir que no als canvis. Què passa quan quan diem que volem estar sempre com com hem estat fins ara? Tota aquesta reflexió filosòfica en aquell llibre està plantejada amb, amb una faula preciosa que té dues tipografies, una pensada perquè els adults la llegeixin i l'altra pensada perquè la llegeixin els nens. I d'aquest en parlarem el quart dimarts de maig al Club de Lectura de 6 a 7.15. Per tancar les sessions del maig farem una trobada familiar on convidarem l'escriptor, el Mario Sats, que és l'autor de L'Ocarina Blava, La sopa de l'avi, la gota i el cirerer, i l'obrirem a les famílies. Per primera vegada direm als pares i mares que vinguin al Club de Lectura. I aquell dia, si també us hi voleu apuntar, veniu a la llibreria. Serà el cinquè dimarts de maig, a les 6, amb el Mario Sats, i parlant dels seus llibres publicats per Babolinka. La tercera recomanació són els llibres d'editorial Plataforma. Plataforma està publicant eh, una bona selecció d'assaig per a adults sobre educació i sobre molts altres temes de creixement personal, que també tenim una tria, però ens interessa ara destacar sobretot els d'educació. Um, acaben de publicar la versió en català d'Educar en la sombra de la Catherine Lecoyer, que ens agrada molt i que recomanem molt de fa temps, tant com a Educar en la realitat d'ella mateixa. I també aquesta primavera acaben de publicar un llibre de l'Eva Bach que ens ha entusiasmat, que és Educar per estimar la vida. I són aquests els llibres que volem recomanar aquest Sant Jordi. Si algú no sap què llegir, són dues molt bones lectures per plantejar-te de quina manera em plantejo jo l'educació que dono als meus fills. I això fa d'ells persones més felices, fa d'ells persones que s'interessen per l'entorn on viuen, per la natura, per les relacions amb els altres, per ells mateixos, per saber com, com se senten. Són dos llibres que trobem que són molt interessants de conèixer i que, i que recomanem molt, tant a la llibreria com a la parada que trobareu al Sant Jordi al cap de setmana a la plaça Octavia.